en diverses fases, i de fet aquest llibre, evidentment no és comparable al fet de tenir un fill, però sí que ha tingut aquest punt de que és una cosa que crees, que no existia abans, que estava només en el teu imaginari, no? Que és una cosa que ens passa a molts, i per tant ha patit una mica les etapes típiques de tot embaràs i de tota producció. Hi ha hagut un llarguíssim període de gestació. Els humans estem embarassats 9 mesos, que es fan eterns a vegades, i a més em vaig sincronitzar molt amb la meva dona i ho vaig patir molt directament, aquest pare modern d'avui en dia, que té aquest punt tonto, diria, fins i tot. I en aquest cas els elefants tarden 2 anys, i en aquest cas l'escriptor ha tardat un grapat d'anys, perquè la gestació d'aquest llibre va començar quan, ja s'explica també aquí una mica, quan l'escola Massana, que era una gent que jo coneixia perquè havia construït per ells diversos ginys, em va proposar de ser profe de ciències, i efectivament jo vaig apuntar, jo m'apunto a un bombardeu, i aleshores vaig anar a la Massana a fer profe de ciències en un graduat en art i disseny. I els meus alumnes mai havien parlat de ciència, i a més tenien fins i tot aversió a la ciència, de manera que el primer dia de classe els dius, hola, jo soc el profe de ciència. Què? En aquell moment em van agafar mania, no per mi, sinó per la matèria, perquè la matèria ciència és una cosa que per molts ha estat molt desagradable. Per exemple, per mi, la química va ser una tortura. Jo que soc dislèxic i tinc síndrome de deficiència d'atenció amb hiperactivitat, com gairebé tots els nens d'avui en dia. Quan vaig anar a l'escola, jo ja tinc una edat, estic molt bé, ja tinc 47 anys, per tant vaig anar a una escola que era molt diferent de les escoles que eren molt diferents, i aleshores a mi m'explicaven la química d'una manera que em resultava totalment incomprensible. Em deien, el pato con el pito hace no sé què... Escolta, i a més en castellà, perdoni, que a veure, que el selenio i l'azufre se combinen canviant electrons i jo això ho he de recordar d'una manera totalment memorística quan en realitat no he vist mai ni seleni ni sofre. I per mi, els anys d'escola, que es van acabar molt d'hora, jo vaig deixar d'estudiar als 16 anys, aquells anys d'escola van ser terribles en el sentit de que la ciència la van convertir en una cosa desagradable, antipàtica, difícil, incomprensible, dogmàtica, memorística, en fi. I ara, en canvi, que tinc 47 anys, la química és una de les meves principals fonts de plaer, jo diria que de realització personal i de descoberta. Ara, transcorregut tots aquests anys, i amb el fet d'haver entès que la ciència és una cosa que hom ha de practicar, i que l'ha de practicar des del contacte directe amb la matèria, he descobert que aquella química dificilíssima, antipàtica, realment és una cosa molt xula. I jo el que vull intentar amb aquest llibre és mostrar que més enllà de que a les aules hem de seguir un currículum i hem de donar una sèrie de matèries perquè hi ha una llei que hem de complir i perquè els nanos han de tenir uns bagatges mínims, però que més enllà de les aules també hi ha un món de ciència, de coneixement, que pot estar molt bé. I això era el que jo vaig descobrir inicialment a l'escola Massana, intentant explicar-los als meus alumnes que el coneixement científic és una eina, que a més pot ser una eina de realització, pot permetre disfrutar. Fins i tot jo crec que hi ha moments en què quan entenem alguna cosa, i en el cas de la ciència passa també, tenim una sensació de goig increïble. És a dir, ara ho entenc. És una sensació de plenitud intel·lectual brutal. I en els meus alumnes de la Massana els intentava explicar això. El primer any va ser duríssim perquè, ostres, jo no havia fet mai de profe. I aleshores em van dir que havia d'explicar. I resulta que jo havia d'explicar en 2 cursos, ho havia d'explicar tot. Física, química, antropologia, evolució, religió, jo què sé, de tot, sí, terrible, era un temari brutal. I llavors estava absolutament desorientat. I el següent estiu, quan em preparava el segon curs que vaig fer aquell any a la Massana, ostres, a la revista Mundo Científico vaig trobar un esquema meravellós, que és l'esquema a partir del qual aquell llibre ha crescut. De fet, l'avantatge que tenim els científics és que cabalgamos hombros de gigantes. O sigui, hi ha moltes feines que me les trobo fetes. Vostè llegeix Newton i no cal que torni a rededuir la llei de la gravitació universal. Ja te la creus, està comprovada suficientment. Les proves estan escampades arreu. I aleshores jo vaig intentar agafar aquests coneixements que ja existien i també aquest esquema, que de fet és el que hi ha aquí a la portada una mica amagat, i intentar fer-los als alumnes un itinerari intel·lectual que ens permetés anar assolint conceptes, intuïcions sobre la major part de les grans disciplines científiques, però sobretot lligades entre elles. És a dir, el contínuum de coneixement és un. I som els humans
incapaços d'abastar el conjunt del coneixement humà, que el seccionem en catxos, en trossos, per poder-lo assimilar. De manera que arriba un moment en què diem, no, escolti, això és evolució cosmològica perquè l'univers funciona així, però si ara parlem de com es modifiquen les estrelles i com convien, estem parlant d'evolució estel·lar i per tant són dues especialitats, dues disciplines diferents. Sí, però pels meus nanos de la Massana no. I pel ciutadà del carrer, la divisió entre bioquímica i química molecular és molt difícil d'assolir. Però el ciutadà també vol tenir respostes grosses. Com s'estructura l'univers? Quins ordres jeràrquics hi ha dintre de la pròpia realitat? Quins nivells de connexió llarga hi ha? Des de la creació del sistema solar fins a l'aparició de la intel·ligència i dels nostres cervells que ens permeten estar comunicant-nos, hi ha un únic camí de canvi bioquímic, primer químic i després bioquímic. Però és un continu de coneixement, és una fenomenologia que ha passat sense solució de continuïtat. Per tant, la concepció d'aquest llibre es va fer a les aules, veient com per determinats col·lectius humans la manera tradicional d'explicar ciència no funciona de cap de les maneres. Els meus alumnes no havien desenvolupat habilitats que els permetessin, per exemple, saber què era la densitat. Coses tan senzilles o per què floten les coses no estava en el seu àmbit de saber i per tant jo havia de buscar argumentacions molt recargolades o molt simplificades per fer-los entendre que el conjunt del cosmos és una cosa comprensible, cognoscible, jo diria. Va ser una concepció llarga que vaig posar a prova durant 6 cursos i la vaig posar a prova, jo diria, a sac, perquè a més tenia 3 grups, 3 línies, radicalment diferents entre elles. És increïble com en un sol curs tens 3 grups i els 3 grups són brutalment diferents entre ells i a més el primer vaig fer l'assignatura de ciències de primer i el segon ja vaig fer primer i segon, de manera que vaig poder arrodonir tot el temari i al final me'n vaig adonar que hi havia algunes fórmules que funcionaven molt bé a classe que també he intentat traslladar aquí.